som-hi. Vinga, ja hem arribat. Hola. Com és que heu tardat tant? És que veníem amb bici. I els cascs? Els hem deixat a l'entrada. Ah, perquè és molt important la seguretat. I on vas amb tot això? Doncs mira, avui farem activitat física, exercici físic, amb música. Ja ho heu sentit, amb música. Posa la música. Sí? Molt bé. I començarem. Fiquem per aquí. Són 20 segons de treball i 10 de descans. Vinga, va, jo em posaré de costat. Molt bé. Preparats, eh? Focalitzem l'atenció en el primer exercici, d'acord? Sí? Quin era, com es deia, Xavier? Squat. Molt bé. Genial. Recordeu, glúti cap endarrere, els genolls no van cap endavant, no han de passar la línia de les peus. 2, 1, som-hi! Inspiro, saco. Venga, molt bé. Culeta endarrere, seguim. Molt bé. Bé, esqueneta recta, genial. Molt bé, aquests genolls no passen. Vinga, una miqueta més ràpid, va, som-hi. Vinga. Ritmo, ritmo, ritmo. Va, que puja la temperatura. Perfecte. No parem, no parem, no parem. Stop. Molt bé, agafem aire. Respirem, sí? I ara què anem a fer, Marta? Jumping. Jumping? Yes. Perfecte. 2, 1, vigileu l'espai. Go! Som-hi! Molt bé! Vinga, senyor! Sí, senyor! Som-hi! Genial, genial, genial! Va, que només som 20 segons! Vinga, som-hi, som-hi, som-hi! Molt bé, amortigueu bé la caigudeta aquesta, eh? Vinga, vinga, molt bé, Ingrid, a tope! Ei! Vinga, Marta, som-hi, som-hi, som-hi! A mi els tàbates m'agraden, eh? Vinga, som-hi! Stop! Genial! Anem a l'últim. Sí, l'últim és dur. Anem al terra, ens col·loquem, avantbraç. 2, 1, i estiro. Molt bé, aguanto. Molt bé, Xavier. Marta, baixa una miqueta. Ahí està, perfecte. Molt bé, aquí també. Molt bé aquesta posició. Isomètric, per què isomètric? Perquè no estem fent cap tipus de moviment. Fem força, però sense moviment. Genial. Mira una miqueta endavant. Ahí està. Aguantem, aguantem, vamos. Som molt forts. 2, 1, stop. Molt bé, un aplaudiment. Genial! Quantes vegades ho faríem, això? Doncs ho podem fer, per exemple, podem introduir més exercicis, però podem fer, per exemple, anem a apagar la musiqueta, podem fer, per exemple, 6 cops, 8 cops, aviam, sempre amb els paràmetres de amb qui estem fent les cosetes, d'acord? Però ho podem fer 5 cops perfectament amb ells, cap problema. Doncs us queden 4 cops. Hola a tots! Hem vist que el tema corre i el tema nutrició teniu uns quants dubtes, no patiu. Ho hem preguntat a la Rosa Albadalejo i ens ha dit que podem menjar tant abans com després de córrer. El problema és si fem la menjada important o no. És a dir, si podem fer la menjada després de córrer, millor que abans. Llavors el que faríem abans és menjar un petit snack perquè ens pugui donar aquesta energia. Si mengem una bona menjada abans de córrer, l'hauríem de fer una hora abans. D'aquesta manera, el cos tindrà energia i haurà pogut començar a digerir. Molt senzill. Hi ha gent que ens pregunta si és important, doncs, fer, per exemple, un plat de pasta abans de córrer. Sí, es pot fer, perquè el que nosaltres volem és que aquest cos agafi energia. Per tant, recordeu, activa't, menja saludable i descansa.